a tothom. Per passar millor aquests dies a casa, us farem una proposta. Fer un joc de parelles amb models de rajoles del Museu Can Tintorer. Esperem que us agradi. Què necessitarem? Cartró, recla, tisores, llapis, colors i moltes ganes de passar-ho bé. El primer pas serà reciclar alguna caixa de cartró que tingueu a casa. Pot ser una caixa de galetes o de llet. El segon pas serà pensar la mida de les nostres peces. Mireu els exemples. Al Museu Can Tintorer tenim rajoles de moltes mides. Contra més anys té la rajola, més petita i gruixuda serà. La primera és la més petita, fa 7,5 per 7,5. Té més de 500 anys. La segona és mitjana, fa 13,5 per 13,5 centímetres. Té uns 200 anys. La tercera és la més gran i la més jove, fa 20 per 20 centímetres i té uns 100 anys. Molt bé, escollirem la més petita, de 7,5 per 7,5 centímetres. El tercer pas serà retallar diferents tires de 7,5 centímetres d'amplada. Nosaltres hem fet 3 tires. El quart pas serà fer els quadrats. Marquem les línies amb un llapis per fer els quadrats i els retallarem amb les tisores. Ens han sortit 9 quadrats, però només utilitzarem 8. Ja tenim la base llesta per dibuixar. Abans de posar-nos a dibuixar, pensarem què podem fer. Us proposem, per exemple, fer una flor o copiar el model que es coneix com la botifarra, o algun dibuix geomètric, com aquest últim, que té una rodona tallada al mig. El cinquè pas serà, doncs, dibuixar. Farem un exemple molt fàcil, el model del puntet, que s'utilitzava molt a les cuines de les cases del segle XIX. Fa uns 200 anys. Només hem de fer una rodona al mig. La rodona s'ha de pintar de color blau i tot el fons de color blanc. Recordeu que cal fer 2 quadrats iguals de cada dibuix. Mireu com ens ha quedat. Hem fet 2 models de flors, 2 models de botifarra i 2 models geomètrics de la rodona tallada. Amb aquestes peces ja podríem jugar. Ja tenim el nostre joc de taula. Cal posar totes les peces al revés i anar aixecant fins a trobar totes les parelles. Aquí teniu la nostra primera versió, però farem una segona. Farem el joc més divertit. Haurem de jugar amb els ulls tancats i trobar les parelles tocant. Els nens i nenes que no veuen ho sabran fer molt bé. S'han de buscar les formes amb les mans. Per això hem fet formes buides a les nostres peces. Demaneu ajut als grans per no tallar-vos. I ja teniu 2 jocs per poder fer a casa i gaudir amb la família. Esperem que us agradin i que ho compartiu amb nosaltres. Gràcies!